Hola, nois i noies, anem a començar les classes virtuals amb aquest període de confinament, val? Per avui he preparat un exercici molt senzill que podeu fer des de casa demanant ajuda als pares. Només necessiteu pasta, cigrons o qualsevol tipus de llegum que pugueu comptar. Un bolígraf o un rotulador i un tros de paper, d'acord? El que us animo és que els pares us aboquin a sobre de la taula un grapat de pasta, però no podeu saber quanta n'hi ha. Anem a comptar-la. Per comptar-la esteu obligats a fer grups de 10. Podeu comptar d'un en un. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Això és un grup. O podeu comptar de 2 en 2. 2, 4, 6, 8, 10. Això és un altre grup de 10. Com veieu, ja he acabat de comptar i m'han sortit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 grups de 10. I després m'han sobrat aquests, que són 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aquests no els puc fer en un grup, d'acord? Perquè no són 10. Però ara ja podeu agafar el paper i apuntar. Quants grups de 10 hem dit que havíem fet? 8 grups de 10. 8 desenes. I m'han sobrat 2, 4, 6, 7 unitats. Per tant, la pasta que jo he comptat és 87.